el Barça han intentat evidentment ajornar aquest partit. És evident que la situació doncs, no és la situació ideal per jugar un partit. En situacions excepcionals doncs, no podia ser. El que passa que no hem pogut trobar la manera d'ajornar-lo, no hi ha hagut el permís per ajornar aquest partit. Les institucions que hem contactat doncs, evidentment no ha estat possible. A partir d'aquí el club ens hem reunit i el club doncs, tots junts, des de directius, executius i també evidentment els jugadors, hem decidit doncs, jugar-lo d'una manera excepcional. I qui també s'ha pronunciat ha estat Gerard Piqué. El jugador català ha plorat en la seva compareixença davant els mitjans en expressar els seus sentiments i ha deixat en l'aire la seva continuïtat a la selecció espanyola. Soy y me siento catalán y esto es algo que hoy más que nunca me siento orgulloso de la gente de Cataluña porque creo que se ha comportado maravillosamente como estos últimos 7 años en los cuales no ha habido ningún acto de agresión y han tenido que venir la Policía Nacional y la Guardia Civil para actuar de la forma que han actuado, ¿no? El Camp Nou no s'ha pogut aïllar de la situació que es viu a Catalunya. Finalment, el partit s'ha disputat a porta tancada, però aquesta decisió adoptada per la Junta Directiva Blaugrana no ha agradat a tots els seus membres. De fet, el vicepresident, Carles Vilarrubí, aquest que heu vist en imatge, i el també directiu Jordi Monés han presentat la dimissió. Tots dos s'oposaven a la celebració del partit en protesta per les càrregues policials en el referèndum. Els aficionats que han anat al Camp Nou s'han trobat amb l'estadi tancat poc abans de començar el Barça-Les Palmes.